director artístic Jean-Pierre Dupuy, el coordinador Toni Rian i el secretari Miquel Àngel Tortell, per incloure-nos dins el 43 Encontre de Compositors, fer aquest homenatge al compositor i musicòleg Xavier Carbonell, tan singular a la Fundació i tan vinculat, a més, com durant molts anys ha tingut en Xavier aquí amb aquesta seu de la Fundació. Professor del Conservatori, musicòleg i etc. com vostès coneixen la trajectòria del Xavier. També voldria donar les gràcies als músics Tomeu Moll Mas, Josep Esbert Casasalles i en Agustí Aguiló Orfila, l'Agustinet, que tocarà avui, tots toquen desinteressadament les obres d'en Xavier Carbonell i han volgut participar en aquest homenatge organitzat per la Fundació. Un especial agraïment a la Maria Victòria La Salle per la preparació de l'obra d'en Xavier Carbonell al piano en el Nin, en Agustí Aguiló Orfila, que fa el seu primer debut com a intèrpret de música contemporània, i a tots vosaltres per l'assistència a l'homenatge que avui atribuïm al nostre il·lustre Xavier Carbonell. En principi, quan vaig tenir la idea de fer l'homenatge a en Xavier de la Fundació, que va parlar amb en Jaume Pellicer, que és propi de la Fundació, me va inspirar precisament un homenatge que se va fer en el Palau Solleri, organitzat per en Jordi Alomà, en el qual va quedar impressionat de tan bé com se va organitzar aquest homenatge a en Xavier. I després sé que se va fer també el mateix homenatge a Barcelona, també per en Jordi Alomà, en el seu museu d'instruments aquí a Barcelona. Arreu d'això, jo vaig parlar amb el senyor Jaume Pellicer i va decidir la Fundació dins aquest proper encontre, ja que en Xavier mos va deixar fa poc, estava contemplat fer un homenatge i tot d'una me va agafar la idea i me va dir efectivament han de fer els homenatges els que és. I ho van poder incloure a dins el 43 aniversari de l'encontre de compositors d'enguany. Per tant, és un gran honor per mi que aquesta sensibilitat que ha tingut la Fundació em voler seguir la trajectòria de fer aquests homenatges tan merescuts de la personalitat d'en Xavier que tots nosaltres coneixem i que jo tant d'anys fa més de 30 anys que el conec i la quantitat d'obres que ell ha estrenat arreu dels intèrprets mallorquins i l'experiència que jo he tingut personalment també. Però el que se me va proposar a una reunió de l'encontre és que els agradaria que a part que la meva idea era parlar i que és música en directe, que se pogués escoltar obres d'en Xavier i per tant la idea era molt bona i com ja estava molt avançat quasi tot va tenir la gran sort que tant en Tomeu Moll com en Pep Esbert i el Ninet que té unes condicions estupendes i també té una sensibilitat per la música contemporània o un concert que va fer en Tomeu Moll a Muro que va quedar arreglat el meu nin i va dir, papa, això què és? Va dir, espera, que això has de menjar moltes coques per arribar a la música contemporània. Pareix que és fàcil perquè fas així perquè soni i no passa res. Però ha estat bastant complicat i bastant dur perquè la trajectòria de preparar aquest concert de les 7 homenatges, que són les 7 peces que toquen en Agustini, ha estat preparat per la professora, que és la dona, la viuda d'en Xavier, i ha estat un treball bastant seriós durant un mesos i un dies perquè aquestes obres puguin sortir a la llum. A raó de que s'havia parlat de fer aquest concert, jo he tingut que fer aquest dossier perquè tingueu les obres que se tocaran aquí en el programa, per exemple, Abisús, Pequer, set homenatges i espores, teniu tots els comentaris en el dossier perquè no me dóna temps de llegir-ho. Perquè la meva idea és que si la conferència hagués estat d'una hora, jo ho hagués llegit, ho hagués comentat i inclús les partitures per si qualcú té ganes de mirar-ho. Ja que la conferència parla de la fenomenologia
de la creació. Per tant, jo parlaré una part de la fenomenologia de la creació, que és la veritat de la creació, segons en Bernard Russell, la fenomenologia que és propi de la filosofia del segle XX, i una segona part que també intentaré intercalar per Xavier Carbonell dins el context social, cultural i polític que li ha tocat viure a la segona època del segle XX cap aquí, amb els compositors i les influències que hi ha pogut tenir i la seva obra. Això després jo en parlaré. Vull dir que els set homenatges, a pesar que no hi hagi comentari dels set homenatges, s'ha de dir que és una obra primerenca d'en Xavier, de 1977, crec, és molt còmic tot el que diu en quant fixeu-vos que és darrer homenatge, diu homenatge a cap cosa propi de... o homenatge a les plantes del balcó, etc. Però el que s'ha de dir és que aquesta primera part de la música d'en Xavier és una influència que té molt que veure amb el Manistravisky, inclús passatges de la consagració i també en la merda de Bici. Jo, per no que fos tan llarg, volia agafar aquests exemples i demostrar-ho, però he pensat que no era necessari perquè vostres ja són entesos, ja han escoltat aquestes músiques i per tant ho veuran evident. Però després hi ha una segona època d'en Xavier que ja no té res a veure amb tot això, aquesta primera part. És molt interessant sentir aquests set homenatges que estan enregistrades a la Fundació ACA per Anna Maria Victòria La Salle, estan enregistrades amb un disc d'una col·lecció que es deia entorn a la música contemporània i que se pot tenir que a vostres els interessa sentir-ho aquest disc. Molt bé, jo ara començaré parlant una mica de... en tot el que és el comentari del programa el teniu ja a ser mans i en aquest cas farem primer dia. Parlarem de... voldríem començar a parlar de la modernitat. Perquè quan un se fica a parlar de la música del segle XX, ha estat l'època que més compositors ha donat de tota la història. De tota la història. M'he trobat que no havia vist mai tant de compositors tenint el segle XX quatre guerres, dues guerres mundials i dues guerres altres importants. Primera guerra mundial, segona guerra mundial, o sigui, primera guerra del 14, Segona Guerra Mundial del 45, la Guerra Civil Espanyola, la Guerra de Corea del Nord i del Sur, la Guerra de Vietnam, i després comença la modernitat, com vostès saben, que és modernitat, amb arquitectura ho tenia representat amb en Gaudí, ho tenia representat també ja en la música impressionista, en la música d'en Debussy, la modernitat en la música serial de la Segona Escola de Viena, o sigui, i mos trobam que jo penso que la modernitat ja va començar amb en Beethoven. Amb Beethoven, perquè un si un escolta les darreres sonates, els darrers quartets i la novena, escrita l'any 1824-25, perquè l'any 1823 ara se farà 200 anys de la missa solemnis, en la qual li agradava molt en Antoni Caimari, el fundador de la fundació, ara farà 200 anys, a partir del 1823 al 1827, que va morir Beethoven, va compondre unes obres on era un verdader escàndol. Les sonates darreres, quartet darrers, qui escoltava allò, el tenien, vamos, per un loco. I ell, complement sord. Per tant, va ser el primer modernista, el primer modern, aquell que després ha tingut grans seguidors, com en Wagner mateix, en Berlioz, i grans compositors com a referència en Beethoven. I també grans sinfonistes del segle XX que l'han agafat en Beethoven encara com a model de composició. Precisament, llegint un llibre que es diu L'home sense atributs, en un capítol subtitulat Sistemes de felicitat i d'equilibri, diu, qüestiona la idea en què les revolucions sorgeixen d'una situació en què les condicions es fan a poc a poc, tan insuportables que arriba a un punt de ruptura
afirma que el canvi radical ve precipitat per la pèrdua de cohesió. Fa referència en part als canvis enormes que van endur els processos d'industrialització, urbanització i expansió de la infraestructura tecnològica. La modernitat també inclou les idees científiques i filosòfiques que estaven transformant tots els àmbits de la vida de l'entorn al canvi de segle. Ens referim al final del segle XIX, principi del segle XX. A on Debussy i Mahler eren els grans protagonistes. Precisament Mahler en la tercera sinfonia, que és còsmica. Després parlaré com estic parlant d'una fenomenologia de la creació i precisament d'una creació còsmica, on la música d'en Xavier té molt que veure amb el còsmic. Una de les obres que ara escoltarem una mica, seran 5 minuts, té molt que veure amb l'esfera translúcida, que va ser una obra que es va fer per Pinyang, que escoltarem una mica, que vostè tenen els comentaris aquí, en l'esfera de Bosco, del Jardí de les Tres Delícies, això és l'esfera, i ell se va inspirar sobre aquest retaule. A pesar que avui m'han contat una història referint-se en aquesta esfera, al·lucinant, però no té temps d'explicar-la. Si ho cal, hauria d'explicar és que me l'ha explicada, que ha estat, vamos, impressionant. Si qualcú després vol saber la veritat d'aquesta obra, va ser una experiència mística que resulta que va tenir, és així, va tenir en Xavier, pel que m'han contat, a un moment donat de silenci i de soledat, no sé si per espíritus, on va tenir l'experiència personal com un visionari d'haver rebut aquesta esfera personalment. Això és el que se m'ha contat una mica. Però bé, la història és que en Xavier, la seva música, després en parlaré perquè si no em fuig del tema de què estava parlant, però sí que és una música, avui algú podria pensar que és bastant fosca, però no és així. Bueno, el que deia de la modernitat també inclou les idees científiques i filosòfiques que estaven transformant tots els àmbits de la vida entorn al canvi de segle. Els escrits de Charles Darwin, Nietzsche, Marx, Albert Einstein, Sigmund Freud desafiaren l'autoritat inclús de la Bíblia i l'estructura política i econòmica de la societat i les idees acceptades sobre l'origen de l'espècie humana, el funcionament de l'univers i l'estructura de la psique. Això és un moment importantíssim dins història. Precisament, per què he dit jo que hi havia tant de compositors? Fixeu-vos, la primera meitat del segle XX ens trobem encara en la tonalitat, perquè ja inclús Wagner, quan fica la quinta augmentada, do, mi, sol, do, sol, sol, do, sol, en realitat, a Tristan i Isolde també va ser una transformació harmònica on començava ja a haver un canvi total dels conceptes del cromatisme i de la tonalitat clàssica. I aquí no en parlem després ja de l'escola de Viena. Wagner, Debussy, Scriabin, Bartók, Stravinsky, Mahler, Strauss, Hindemith, Schoenberg, Webern, Rachmaninov, Janácek, Sibelius, Prokofiev, Shostakovich, Britten, Carl Nielsen, Max Reger, Satie, Ravel, Bucha, bueno, té tota la fitxa plena. Tot això de la primera època del segle XX. De la segona època, ens hi trobem ja l'època en què en Xavier va néixer. L'any 1952. Que és la segona època de meitat del segle XX. A la segona meitat del segle XX, 1952, tots aquests compositors ja feien feina. Stockhauser, Boulez, Nono, Ense, Berio, Ligeti, Kegel, Cash, John Cage, Messiaen, Guba i Dulina, Feldman, Penderecki, Coriolano, Carter, Igor Markevich, Genakis, Reimann, Ambrich Gidle, Zimmermann, bueno, Escriptuc 40, Lombardi, Kuban, Leckermann, Dalla-Piccola, Lutolaski, Rin, Schnicke, Pla, està ple. Quantitat de compositors. Podríem, dels espanyols, ens trobam que ell ja coneix, hi ha alguns compositors, han vengut aquí, a dins la creació, com un gran compositor que aquí ha tingut molt a veure i que ell va tenir molta amistat i que, de fet, va ser un home que va transformar també la composició de les vanguardies del segle XX. Josep Maria Mestre Esquadreny, un altre ja més
clàssic, diríem, en el seu concepte d'orquestació, jo he sentit bastanta música d'elles, en Josep Soler, que pareix un malderià, però atracat dins més encara, dins la tonalitat. Hi havia Benguerel, Montsalvatge, Gin Joan, Montpou, Balada, Carles Guinovart, Bernat Casablanca, José Luis de Las, Narcís Bonet, etc. I de la península i de Madrid, Nidalgo, en Ramon Barce, Cristóbal Haster, Anton García Abril, Luis de Pablo, Tomás Marco, Blanquefort, un mallorquí Roman Alís, que va ser catedràtic del Conservatori de Madrid, Manuel Moreno Buendía, en Jordi Sabió, etc. És que està ple. I precisament avui, n'he apuntat quatre, que avui els he escoltat a les 8 del matí, que feien el concert de Sadors per televisió, un concert contemporani, i m'ha fet, que és en Carlos Cruz de Castro, pels compositors d'ara, suposo que es conec, Javier Jacinto, Carlos Galán i José Miguel Moreno. Avui hi havia un conjunt instrumental de música contemporània a les 8 del matí que fan els concerts de Sadors cada dissabte. Tot això a mi m'ha donat molt que pensar, tots aquests compositors, perquè quan nosaltres parlam de l'època clàssica, de l'any 1750 a l'any 1800, que sempre dèiem Haydn, Mozart, que van ser 50 anys, clàssic perquè tenien les idees dels grecs, el barroc, que sempre dèiem en Handel, en Couperin, en Bach i tots els que coneixem, i d'opera el romàntic que ja coneixem, resulta que sempre dèiem romàntics, el segle de nou. Ja tenim aquest concepte més lliure de romàntic en si. Després de que Beethoven va rompre totalment els esquemes del classicisme, perquè ell va ser una persona que, a pesar que estava assalariat en principi per l'acord de Viena, etc., s'ha trobat que efectivament no va voler continuar, a pesar que ell tenia l'admiració pròpia de Napoleó com a revolucionari del sistema de comportament humà, entens? La persona dita ser lliure, mos trobam que a final del segle XIX, principi del XX, la tonalitat ja quasi desapareix. Hi va haver compositors que la van seguir, però hi va haver altres que van agafar-se a tonalisme. No parlem de l'escola de Viena, del decafonisme, serialisme integral, que sí que està molt important pels compositors, serialisme integral, que l'han agafat molt de compositors. Després, micropolifonia, processos estocàstics, a la música aleatòria, espectralistes, textures, timbres, models matemàtics, futuristes, post-tonalitat, emancipació de la dissonància, ritme, politonalia, etc. Després trobam, a dins tot això, compositors que dins la fenomenologia de la creació han estat puntals dins la creació de les escoles que han fetes. Per exemple, Oliver Messiaen crea el mòdul de transposició il·limitada de tècnica del seu llenguatge musical. Música atemàtica. Després, Igor Stravinsky, el tenim a on crea la poètica musical, a on crea un sistema de diatonicisme. En Schoenberg, dins el dodecafonisme, tracta de l'harmonia i amb un llibre molt famós que se diu El estil i la idea. Pentonalitat. En Ramon Barthe parla de les fronteres de la música i del sistema de nivells. I Oliver Messiaen té, precisament, la tècnica del llenguatge musical. I en Pierre Boulez, puntes de referència. Tot això s'ha donat a dins tot el segle XX. O sigui, impressionant, perquè els compositors d'ara, jo me recordo Antoni Mateu, que era organista de la catedral i compositor, deia, se caracteritza un compositor quan té precisament aquella forma de compondre que algú, quan l'escolta, sap quina música escolta. I això és molt difícil. Però en Xavier ho ha aconseguit. Xavier és singularíssim en aquest aspecte. Quan s'escolta una música d'en Xavier, se sap perfectament que és d'en Xavier. I això, com d'en Messiaen, com d'en Schoenberg, com altres compositors que el segle XX ha donat. I sobretot de la segona època del segle XX. I en John Cage, no en parlem, la quantitat de seguidors que ha tingut després d'haver fet el 433, que ha estat una referència també en escoltat silenci, com a també valor musical. Com estem parlant de que la creació és molt difícil de definir, perquè la creació està inspirada per
possiblement per les manifestacions divines, perquè tots els compositors tenien aquest concepte de que si havien d'esforçar per escriure era complicat, també podien tenir la tècnica de composició, però en realitat tenien la possibilitat de que la música es divengués donat. Això està còbis, deia que si la música se li va demanar una vegada què havia de fer per una o l'una, què havia de fer per compondre, li va dir, no, tu has de seguir, has de compondre ja, com vol dir, no esperis que esdevinguis idees, ja has de fer feina. És molt difícil de definir això. Per tant, la creació en si, com a creació de sensibilitat cap a obres extraordinàries i transcendents, i no penseu el que deia Beethoven, la música és una revelació més elevada que qualsevol sabidoria i filosofia. Per tant, ja tenim en Haydn una obra extraordinària que es diu la creació. Penderecki escriu una obra que es diu Cormogonia, Atmosferes d'en Ligeti, Els planetes d'en Holst, Tercera sinfonia d'en Mahler, la novena d'en Brunner, l'harmonia de l'univers d'en Hindemith. Tot això són músiques durant Galila, per exemple, d'en Messiaen, Àlex, de Guinovart, Visió de la ment, bueno, en tinc 40, i si jo se me farà massa tard per el que tenc de parlar amb en Javier. La creació, per tant, del segle XX, com he dit en principi, és immensa. Curiosament, amb el que havia dit, en quatre guerres, en dues guerres mundials, guerra civil i guerres que han passat pel món, avui en dia també estem en guerra, vosaltres ja ho sabeu, tot el que està passant pel món, així tot, l'esperit de creació no ha afluixat mai en els artistes, mai. I més que mai el segle XX, a pesar de la industrialització. No parlem després de la música electrònica, música electroacústica, que també és una faceta extraordinària. No parlem de la música de final del segle XIX en la música de jazz. No parlem també de la música moderna, que tots coneixem, dels Beatles i dels Rolling Stones i tot el que... Una altra faceta de la música que no s'havia donat en altres segles. Ara passen a l'Olin Javier. Com havia parlat de que parlaria de l'obra orquestral d'en Javier, tinc catalogat un parell d'obres d'en Javier, Cistell de Vinent, Oscura Claró, Espores, que aquest se va fer en l'Orquestra Simfònica de Balears, i això després ho veurem en el vídeo, a la dreta del jardí, la Libela, Badall de Sargentana, Ai, l'Esfera Translucida, que és el que està aquí, que escoltarem una mica ara. I presons, fora, bueno, temps, hi havia moltes obres per gran orquestra, per orquestra i algunes estrenades a l'Orquestra Simfònica d'aquí. És una pena que a vegades els nostres compositors no transcendesquin més del que puguem fer aquí. Però si nosaltres els d'aquí no ho fem, o dels nostres compositors, no els fa ningú. No els fa ningú, perquè és molt difícil que d'altres entitats i d'altres països ens puguin cridar i ens puguin dir, a no ser que sigui aquell compositor que guanya un premi internacional i se dona a conèixer en el món. Per tant, és un deure, i això sí que ho ha tingut la Fundació ACA en 40 anys, d'haver estat sempre la porta oberta a tots els compositors de les nostres de les illes, sempre per poder fer coses. I això és impagable i crec que això continua encara. Si et cercàs un adagi a modo d'emblema, sintetitzant la figura i el sentit de la música de Javier Carbonell, no podria ser altre que aquell que manifesta la capacitat organitzadora d'un escrit que ordena, que verifica i que crea, on es barregen sobrietat, serenitat formal, astúcia i perícia constructiva, que explorarà una tímbrica plena de signes, on entra un univers sons que construeix un volum orquestal de dimensió colossal i molt personal. L'obra orquestal de Javier s'estructura en forma i contingut, domina un material sense cap sistema motívic o temàtic. No és el mateix que jo veient les partitures, que les he mirades totes, en el clàssic sempre hi havia un primer tema, un segon tema, una exposició, un desenvolupament temàtic, unes modulacions... No, en Javier és una altra cosa. La seva música entra dins una atmosfera amb unes sonoritats denses que els distints instruments, vent, fusta, vent, metal, percussió, piano i cordes, acaben absorbint per les textures sense ninguna sensació mètrica o de pulsació. Però la pulsació és, perquè si no hi hagués la pulsació,
no se podria enquadrar tot el que ell demana. El que passa és que no existeix. La música és, ja ho sentireu, d'una forma que t'hi has d'entrar i estàs allà com una bimbolla i a veure què passa. Sense, en canvi, la seva música és una intensitat i una diversitat tímbrica amb moltes combinacions de registres en tots els instruments escollits. És producte d'un gelós treball creador, una sonoritat en l'espai com el Morfere d'en Ligeti. Qui escolta el Morfere d'en Ligeti és com si entrar a dins una esfera i sent tot allò. Carbonell, en l'orquestació de les seves obres, utilitza una densitat, una vitalitat interna d'efectes sonors espectrals, l'essència total d'espectres melòdics, d'una sensació de calma, de ser acostumada, de certes inquietuds, en exuberant riquesa sonora i tímbrica, amb una ampliació continuada de leitmotiv amb interval de quartes i quintes justes en forma de trèmolo o de corda. El molt característic de la música d'en Xavier, sempre aquest sentit de trèmolo amb intervals, ja que ell diu, i ho llegiré, que ell se basava molt en la música medieval. I és curiós perquè la música medieval, les quintes, eren molt sovint, i en canvi avui en dia en l'harmonia moderna no se prohibeixen les quintes seguides, els músics ho saben, a no ser que la segona sigui menor. Les partitures de l'orquestra, quasi en la seva totalitat per igual, s'organitzen fent una macroestructura amb idees cap a un conjunt sonor en gran escala en el qual deriven i que determina tots i cada un dels detalls fins a la mínima cèl·lula. Això és veritat. És molt exigent en Xavier. Jo me record que quan fèiem els ensajos havien de fer assajos molt sessionals a l'orquestra per treure els recursos que ell demanava. I a més, és impressionant la quantitat d'elements que per saber les partitures posa quantitats de signes, que aquí no ho veureu, però tots són quantitats de signes que el músic s'ha d'aprendre, naturalment, per poder fer tot, per poder fer la seva obra i tenir la garantia que pugui donar ajut. Naturalment, els músics, ell en Gavi tenia una cosa bona amb aquest aspecte, que era que unificava els criteris de les cordes a on tot havien de fer el mateix signe. I això permetia que si qualcú se despistava, sempre hi havia un que el feia. I hi havia una certa reverberació i ressonància que permetia que aquell efecte se sentís. En canvi, els d'esvent, fuster, metals i percussió estan més individualitzats i s'ho havien de fer més propi. Cada obra està explicada en forma de metamorfosis, en una direcció d'aclarir que les notes no arriben a explicar. Ell era un gran explicador. En Xavier, quan feia una obra, per exemple, aquesta de sa esfera traducida, feia tota una explicació de tota l'obra de la que ell entenia. Però clar, a dins l'art no se trata d'explicar res, se trata d'escoltar. Nosaltres anem a un concert i si ara qualcú m'ho explicava una sonata d'en Beethoven en sa forma musical que propi de que en Beethoven se va passar, possiblement seria el més avorrit del món. O que m'ho digués, si estava enamorat a Beethoven quan va escriure Esclaro de Luna, Esclaro de Lluna, i amb aquella tristor d'aquella persona que no era acceptada i no era admesa, feia aquella música que en realitat ha estat tan interessant i tan transcendent a sa dimensió de la interpretació posterior, però no deixa ser que aquella música, quan la va crear, va tenir una psicologia i un experiència d'algú que no va ser acceptat amb aquest aspecte. I aquí, cada obra està explicada en forma de metamorfosi amb una direcció d'aclarir que les notes no arriben a explicar. Carbonell és també un mestre de la prosa literària on els texts i els articles que escriu ajuden a la comprensió i a l'estudi analític i de la seva obra i de la seva execució musical, d'una enorme sensibilitat, intel·ligència i concentració, i la seva percepció temporal i horitzontal, que jo anomeno a vegades perquè tinc aquesta sensació que quan l'escoltes t'has de ficar dins el cap com si estiguessis un poc a l'eternitat. I no és una eternitat que comenci al final del temps, sinó una eternitat que està present en cada moment.
Perquè les obres musicals, si tu no estàs present a les obres musicals, i no a una música d'en Xavier, en qualsevol música de qualsevol compositor, si tu no te fiques amb ella, si tu no intentes, i quan l'escoltam diverses vegades, sí que possiblement l'entenem més. Per això és molt difícil fer una crítica, i no s'ha de fer mai en primera audició, perquè no has entrat mai a dins tota la dimensió de tot el que podria saber i explicar el compositor. L'has de sentir diverses vegades, i clar, quan tu sents aquesta obra, pa-pa-pa-pam, pa-pa-pa-pa, com l'han sentit de tantes vegades, pareix que la mos han fet a nostra. So, so, sol, mi, fa, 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 re. És com si toquessin la porta, que és la porta del destí. Com això ve tot ben, que és com a beneit, perquè en realitat, quatre corxers, un silenci de corxer i tres corxers, pa, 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 i una nota llarga, pi, pa, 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 pi. No té sentit. En canvi, transcendeix tota l'obra del primer moviment amb això. Amb una segona idea, quan fa ta-ri-ro-ra-ri-ra-ra-ro-ti-ro, i curiosament, quan fa això, ta-ra-ri-ro-ri-ra-ra, sense els baixos que fan pa-pa-pa-pam, pa-pa-pa-pam. O sigui, que Beethoven jugui amb aquestes dues coses. Però per què dic això? Perquè no t'ho hem sentit mil vegades, l'obra més coneguda per tot el món. Estic segur que si un compositor nostre se li escoltàssim i tinguéssim la paciència de sentir-ho 10 vegades el que ha compost, ho escoltarien d'una altra manera. Les obres de Xavier Carbonell estan molt ben fetes i crida l'atenció la seva originalitat de creador solitari, que confia en si mateix i en la seva pròpia inspiració. Ell és un artista que domina el secret del seu ofici i de la seva tècnica. Les seves grafies i signes són tradicionals. En la música de la segona època del segle XX, deia Petraci, no escrivim per futur, sinó pel present, ja que no poden saber què faran el que ens succeeixen. I Joan Gin Joan diu, es pregunta com podem equilibrar aquest ofici entre les noves grafies en la seva múltiple varietat sorgides arran de la fulgurant trajectòria evolutiva de la música del nostre temps. Amb un escrit que ha fet en Pep Esbert, en el qual jo estic molt agraït, que li va demanar que me fes algun escrit, també pensant en l'obra d'en Xavier, ja que ell després tocarà aquesta peça Avisos per guitarra, vostès el tenen en el dossier. Però jo llegiré només una coseta petita perquè suposo que no hauran tingut temps de llegir-ho. Diu, al meu entendre, la característica fonamental i global de la música de Xavier és l'efecte narcòtic. Interessant, això. Narcòtic, que t'apens, que estàs a un lloc que com si t'adormissis. Perquè ho diu ben clar. Entenc aquest com a resultat d'un espai sonor continu que involucra la voluntat de l'intèrprete i oient a anul·lar el pas del temps. És a dir, és necessari decidir tant si és a l'escenari o a la butaca, si entres o no en la jugada, i no hi ha mitges tintes. I això succeeix en les primeres notes, no més tard. L'intèrpret que, descomptat, ha de fer obligatoriament, ha de submergir-se, sí o sí, en el món anímic sonor de l'obra. Una lectura superficial o sofagística de les notes, a part de quasi impossible, només pot conduir al fracàs i a l'avorriment. Les referències literàries o descrites del títol de les seves obres, molt cuidades, poden ajudar en aquest sentit. L'essència de direcció aparent és molt important per aconseguir aquest espai sonor. No hi ha principi ni fi. Tot surt dins un magna. O sigui, com una roca fundida, com a lava, i allà tot. Jo aquí m'aturo ja amb això. I ara vos llegiré només el que diuen el propi Xavier, com en una entrevista que li vàrem fer, que surt dins l'encontre dels compositors contra 10 fa un parell d'anys. Quines serien, li demanen, quines serien aquestes línies essencials del teu treball com a creador? I en Xavier respon, una línia és l'autolimitació de recursos, per obtenir-ne el màxim partit. Una altra, una inquietud d'experimentació. Alguna cosa que m'interessa com a eina musical és la qualitat del timbre. És veritat això, perquè tota l'obra d'en Xavier, tot són timbres, i no cerqueu melodies, guapetes, ni contrapons, no. Són timbres i efectes que a vegades molt dona la sensació com si estiguéssim a un lloc primitiu, com si estiguéssim a un lloc on els nens estan jugant a pedres i sense aquelles coses que tu no dones importància, en canvi dins sobre d'en Xavier en té molta. Però no com a efectisme, sinó com un efecte sonor fonamental. El timbre me refereix.
Un altre que han estat treballant és la forma, i d'alguna manera, intentant que la forma sigui el llenguatge en què me puc expressar, amb una actitud estètica davant la música. La música occidental tradicionalment té una direcció i un principi que es condueix a un punt, i d'aquí a un altre. Són transicions que apunten a unes solucions. Jo he buscat una forma en la qual no existís aquesta direccionalitat, ni un principi ni un fi. És veritat, perquè això de la música d'en Xavier, quan l'escoltes, pot durar, com diu en Pep Herbert, 2 hores, com pot durar 2 minuts. És igual, queda així. He pres formes ahistòriques i si la forma la fas més breu o més curta, el missatge segueix igual. Hi ha un altre aspecte important en el meu llenguatge, diu en Xavier, que és la influència del passat històric. Ell va ser un extraordinari clavecinista, feia molt de concert de música barroca, gran musicòleg que em va estudiar partitures antigues en els museus i després també va estudiar folklore, era professor de musicologia també en el Conservatori Superior i tenia un gran coneixement, a part de que va escriure molt de llibres d'iconografia religiosa on estan publicats. De fet, totes les meves obres estan construïdes sobre tècnica contrapuntística que ja s'utilitzava en el segle XV, però utilitzades de tal manera que reflecteixen el meu pensament, que evidentment és un pensament de música d'avui. I ara escoltarem durant 5 minuts o 7 minuts, perquè un poc llarg, que l'obra se va tocar en el festival de Perpinyà l'any 2002, en el Conservatori de Perpinyà, se diu l'esfera translúcida i la crítica d'allà que un tal Ducol, que era professor del Conservatori de París, va dir l'obra de Xavier Carbonell deplenia una atmosfera palpitant, etèria com el mirall de la vida. Aquestes sonoritats delicades es proposaven a l'aire d'aquest vespre de novembre per conduir-nos cap a un somni sense límits. Molt bé, ara escoltarem 7 o 8 minuts o això i després ja passam en el concert d'avui vespre. Moltes gràcies.
aquesta obra es va tocar en el festival de Perpinyà, com he dit. Si hi ha qualcú que tingui interès en tenir, en vol escoltar l'obra completa, se va fer un enregistrament a la Fundació ACA, que això no s'ha tocat mai a Mallorca, com altres també d'algun compositor nostre. Jo li puc proporcionar amb què va tot, alguns discos, alguns CDs d'aquesta mateixa obra, si qualcú està interessat, em vol la tenir i em vol la sentir completa. Ara passam al concert d'Agustí Aguiló Orfila, que tindrà set peces, homenatge a el que està anunciat. Se pot aplaudir en què va, les set homenatges. Després, en Pep Esbert tocarà a continuació la guitarra en una obra d'en Xavier, que crec que l'estrena avui, i després en Tomeu Moll farà Péquer per piano, per concloure. Després passarem el vídeo de l'Orquestra Sinfònica d'una obra Espores que se va fer en estat principal dins el context també dels encontres de compositors. Ara, Agustí, quan vulguis.
moltes gràcies a la meva professora de llenguatge i de piano, la Maria Victòria Lasalle, que m'ha ensenyat i m'ha ajudat a fer aquestes peces i a, també a tota la gent que ha vingut aquí a escoltar-me a propòsit. Moltes gràcies. Aquesta obra la vaig trobar perquè nostra quan d'Agustí me va proposar que, i la Maria Victòria de participar en aquest acte. I jo la tenia digitada d'antic, però no la vaig arribar a tocar mai. Llavors la Maria Victòria me va dir que li pareixia que això no s'havia tocat mai i m'hi vaig posar-hi, estudiar-ho. I crec que tenia uns escrits que vos ha donat l'Agustí, un petit comentari sobre aquesta obra, que és una petita tourner pels inferns, l'Hades, tot això. Aquesta referència literària li agradava molt a en Xavier. I el fet és que a mi m'han ajudat molt a entrar en aquestes obres i crec que també si la gent té present aquests títols que venen de l'Apocalipsi, són frases d'Apocalipsis, pot ser també, si més possible, la comunicació entre intèrpret i oient. El títol, la traducció, a veure que els teniu aquí, són frases. Habites en sos escorpins, tenien les claus de l'abisme, de Jades, dels inferns, en les seves mans, aguantaven els quatre vents de la terra, els àngels de Apocalipsis, i el darrer que és que el sol va tornar negre, quan ja es fin totes. I hi ha aquesta idea de la transcendència d'aquesta obra, que ja veurem si jo puc transmetre-la, però ho intentaré. He de dir que fa molt de fred, i tens les mans congelades, que no sé jo, això com anirà.
Thank you.
Thank you.
bon vespre. Som el Tomeu Moll, si no em coneixeu. Vull dir dues paraules sobre aquesta obra que tocaré ara. Jo m'hi seria, allà dues vegades en la vida que li vaig dir tens una peça per tal ocasió, i la dues vegades em va dir me fa ganes d'escriure per aquesta ocasió. Aleshores, la primera ocasió va ser aquesta, va ser l'any 2016, la segona va ser l'any 2019, que va escriure una peça per sense amb l'espai sonor, titulada He somiat Orfeu a la porta oberta de l'ombra, per soprano i contratista instrumental. Aquesta va ser la segona, vaig estrenar una peça d'ella per violí i piano, amb Blake Justo, titulada Camins, també una peça preciosa, que està a YouTube, si la voleu veure. Va passar molt de gust d'estrenar-la, i en Xavier era, i va ser molt preciosa. Senzillament sobre aquest sobre Pecker, volia dir l'ocasió, perquè jo em sembla bastant particular, i a mi m'interessa molt que sigui per què li va donar aquest títol i el context, com a la motivació que hi ha darrere. Pecker és una localitat d'Egipte, que llavors s'hi va trobar amb una... És un monument funerari amb moltes de restes de ceràmica, de testos, d'àmfores, etc. I per què va agafar aquest nom de Pecker, aquest home? Perquè aquesta ocasió, l'any 2016, havia de fer un concert a un lloc que és el Cine de Sineu, que és un centre de creació, allà on amb en Joan Bagés, que és artista sonor, i un ceramista, varen crear una cosa molt rara que se deia peça, que era una cosa de ceràmica creada en directe, electrònica en viu i piano improvisat. Aleshores, per aquesta ocasió volíem començar la setmana amb un concert de piano i electrònica, i aleshores en Xavier va escriure aquesta peça que se diu Pecker. I no sé, m'ha semblat superoriginal la idea que ell dedicar la peça a una cosa relacionada amb la ceràmica, que m'ha semblat una cosa un poc atallunyada, no?, de cert sonor. I després la peça que, bueno, amb molta de manipulació de cordes, ja ho veureu, és com aquesta estructura de... com aquest caminar, com a de... És una peça que, com si algú estigués parlant, amb moltes respiracions i es fent com a, bé, com a art sonor instrumental en directe, perquè la gaudiu. Gràcies. Thank you.
Jacques.